Bueno, jo no parlaré d'aquesta vessant. Jo, com que tinc un altre perfil, us aniré a explicar el que jo sí que sé explicar, o almenys em sembla que alguna cosa. Jo us explicaré per què penso que l'estratègia que han seguit en aquest poble durant 12 anys està equivocada. Jo crec que és una estratègia d'una ciutat il·lustrada que pretenia que en base al museu i certes monuments i coses aquí vinguessin. Basat en això, hem estat invertint moltíssims diners, molts. Però està equivocada de base, perquè qualsevol empresa, o qualsevol organització, o qualsevol ajuntament, o qualsevol ciutat, el que basa el seu futur és amb els seus punts forts, mai amb els seus punts febles. I aquí era un punt feble. Nosaltres som un poble relativament nou, som joves. I per tant ho hem tingut de construir tot. Per molt que construïm, mai serem com altres poblacions. Si me'n vaig a Boí, allò sí que és el seu punt fort. Aquí poden basar la seva estratègia. L'han de basar tota en això, perquè d'aquí portaran gent i d'aquí faran economia. Nosaltres ens hem equivocat. Portem 12 anys equivocant-nos. I per tant, el que nosaltres plantegem és basar-nos en els nostres punts forts. No deixem de ser a 10 minuts de Lleida. No deixem de ser un poble agroramader. Aquí tenim agricultura, aquí tenim ramaderia, aquí tenim petit comerç. I a més, aquests últims anys, al seu rotllo, diríem, han anat sorgint altres empreses, petites empreses d'oli, de cervesa, pa. Tenim això, perquè som això. Doncs per què no anem a basar-ho en això? S'hagués tingut de fer així al principi, perquè era el que era. No hem de canviar de manera de ser. El nostre pensament és que això hem d'atraure la gent cap aquí, perquè nosaltres tenim coses a vendre, però hem de tindre coses diferents a vendre. Doncs siguem el rebost. Podem ser el rebost de Lleida. Però què vendrem? Home, doncs el que tenim, productes de qualitat. I quines empreses han de sorgir al voltant de tot això? Però el que està sorgint, sense necessitat que ningú impulsés, estan sorgint. No hi ha més que mirar al voltant. Perquè som això. Què podem fer per atreure-ho? Home, productes de qualitat, que s'està fent, portem-los cap aquí. I aprofitem les sinergies de que tot aquest tipus d'indústria pot portar aquí. Els comerços se'n poden veure beneficiats. No puc atreure una persona de Lleida aquí per vendre-li roba, però sí que la puc atreure per a vendre-li un producte diferent, un formatge, una cervesa, una carn diferent. La puc fer d'aquí, o puc aprofitar i anar a buscar a fora i fer aquí la venda. Com? Què han proposat en aquest programa? Que a més té noms estranys alguna cosa. Per exemple, hi ha un virtual market. Cada marca per separat és pobra, és petita. Anem a fer una marca única. Totes aquelles marques que tenim aquí i que poden sorgir, anem a ficar sota un paraigües. El paraigües del Marcelles, el rebost del Marcelles. El podem posar aquí. Podem fer aquesta plataforma de venda. Podem donar a conèixer aquest poble amb aquests productes. Anem a fer més. Estem a 10 minuts de Lleida. 20 quilòmetres. Anem a fer una via verda. Anem a fer una via verda que passi, que vingo de Lleida fins aquí i marxo a l'Aragó. Estem a 20 quilòmetres. Les bicicletes, no sé si vosaltres ho heu fet, però el turisme familiar és una cosa que té moltíssim i dona vida a moltíssimes poblacions. Restaurants, bars, botigues, altres negocis que poden estar relacionats, tenim pins. Podem ficar negocis. Nosaltres no podem posar a l'Ajuntament, però sí que podem crear tot això perquè sigui propici que aquest jovent que marxi es quedi aquí i munti les seves coses. Podem portar internet, però no com la portem ara, no amb wifi. Anem a crear situacions perfectes per a que empreses de noves comunicacions es fiquin aquí. Però on se posarà? Perquè, clar, aquí no tenim res. No hi ha res.
Podem tindre molt bones idees, inclús la gent pot tindre moltes bones idees. Home, doncs anem a fer. Anem a aprofitar aquest carrer Major que ens ha costat tants diners per a fer alguna cosa. Anem a aprofitar l'arqueta, perquè hem de fer un hotel. Un hotel? Per a què l'hem de fer? Aprofitem-lo, fem un viver d'empreses. Home, però tardarem un temps, és cert. No sabem com estan els comptes de l'Ajuntament. El que sí que ens temem és que estem endeutadíssims. Bueno, podem fer altres coses. Tenim locals buits al carrer Major. Anem a mirar d'adequar-los. Anem a fer aquest viver d'empreses. Anem a donar lloguers baixos. Mirem perquè aquesta gent que té ganes de fer aquestes coses les pugui fer i les centralitzem al carrer Major d'Almacelles. Carrer Major, Rambla, anem, allarguem-lo. Tenim tot l'eix, fem-lo, fem que vingui la gent a l'eix. Aquest és el sentit. Aquest és una estratègia. Els nostres punts forts. No ens hem d'enganyar. Nosaltres també proposem ficar un polígon industrial, però no posar-lo. Hem de ser realistes. En aquests moments Almacelles no té polígon industrial fet. Qualsevol, Torrefarrera, Alcarràs, lo té fet. No podem competir contra ells. No podem. Ens posarem a fer una cosa que els pobles del nostre voltant ja tenen. No vindran grans empreses, ja les tenim, grans empreses aquí. Estan lligades a la terra. Ja les tenim. Crearem aquest polígono. I si les empreses venen i es volen, també les posarem i els donarem facilitat. Però anem a fer per lo fàcil, per lo que tenim. I per lo que econòmicament sembla que sigui més viable. Aquesta és una de les propostes que tenim. Que van sumades moltes de les que hi ha allí. Què pensem més fer? Home, indiscutiblement pensem fer una auditoria. Això és el primer. Això es passa a totes les organitzacions. Quan es canvi de persona que dirigeix, el primer que fa és una auditoria. Perquè és necessari, fonamental, saber el deute real de l'Ajuntament. Perquè amb els diners que disposis podràs fer. I amb molta imaginació. Sobretot amb molta imaginació. Aquesta auditoria la farem. Sense mala fe, sense anar a buscar més enllà de saber els recursos que disposem. Què farem a les taxes? També ho hem parlat. Hem parlat de taxes. Hem parlat del consum elèctric, per exemple. Us donaré aquest exemple perquè veieu l'enfoc que nosaltres tenim. Nosaltres partim de que volem baixar taxes i volem baixar impostos. Sobretot, per exemple, parlem d'IBI dels ramaders. Els ramaders, en aquests moments, tenen un IBI assimilable a indústria. I el benefici que aporta una ganaderia no és el mateix que aporta una indústria. Per tant, s'ha de parlar, s'ha d'arreglar, perquè s'ha de donar vida, que la gent pugui viure. Si ells poden viure, pagaran impostos. Parlarem, per exemple, de lo que és la llum, que me fa estar. La llum en aquest poble, com que ens han dedicat a fer tantes obres i carrers on no viu ningú, no us heu fixat com està? És que hi ha un consum elèctric que fa por. Fa por. Doncs, el primer que farem també és fer una auditoria energètica. I que sapigueu que en aquest poble s'ha fet una planificació energètica i no s'ha posat en marxa. La farem i la posarem en marxa. Per què? Perquè volem reduir la factura de la llum de l'Ajuntament. Som així, ho volem reduir, perquè en 4 anys volem tindre amortitzat el que val tots els canvis i començar a guanyar diners per amortitzar el deute i invertir-lo en la gent. S'han de canviar, s'ha de ficar calefacció. On? Al pavelló. No sé si vosaltres heu portat els nens allí, però és que a l'hivern fa més fred a dintre que a fora. 12 anys sense fer-hi res. La cara de vergonya se'ns hauria de caure. 12 anys. Estem fent monuments a fora i no hem fet res. Se'ns està inundant el poble i no hem fet res. Només han fet que asfaltar per augmentar les inundacions, que van a parar totes al pavelló fent malbé tot el que tenim allà. Hem de reflexionar amb tot això. No tot és bonic. Lo bonic és molt car. S'ha de reflexionar amb aquestes coses, perquè no ens porten a cap futur. Ens estem ofegant. No ens porten a futur. No hi ha res. La il·lustració no ens porta a cap lloc.
un museu que no porta ni un turista. Els heu vist? Sabeu quants diners val aquest museu? De fer-lo i de mantenir-lo. Enteneu per què el museu té aire condicionat i la guarderia no en té? Quan resulta que al juny han de fer classes els nens. Jo no ho entenc. Per a mi és més prioritari tindre la guarderia acondicionat perquè realment els nens puguen estar allí. Hi ha un museu que no hi va ningú i que quan hi va algú li fan una fotografia que la passen per tot arreu. És un absurd. És tot escaparat. S'ha de reaccionar. S'han de baixar costos perquè es poden baixar. S'ha de pensar en el cap. Jo no sé si m'he fet entendre o no. Hi ha altres coses que us diria. Els comerciants ens vau dir que no havia aparcaments. Nosaltres ho teníem claríssim. Vull dir, no, l'únic no va. Traem los padellazos, sí senyor, traem-los. I fem aparcament. Clar que sí, és que ha de ser així. És que no ens podem permetre el luxe de que no funcionen els negocis. No ens ho podem permetre, perquè amb els negocis hi va llocs de feina. I ara fan molta falta. Fan molta falta. I aquest poble més. Perquè tots estem treballant fora. Tenim el jovent, tothom a fora, perquè no hi ha res en aquest poble. Donem possibilitats. Donem possibilitats a lo que som. I qui vol donar fora, que sigui una elecció personal, no perquè no té sortida. I els negocis que hi ha aquí, creem l'ambient necessari. Vau dir, hosti, podríem acompanyar el Fidal en alguna cosa. Què tenim de confort aquí? Tenim cuiners, per l'amor de Déu? Som una població que tenim la sort de tindre cuiners i pastelers bons. Nois, pot ser que pensem alguna cosa? Que podem adornar el Fidal amb moltes coses d'aquestes, perquè són punts forts. Això no deixa de ser una proposta, és la nostra. Que ens equivoquem, rectifiquem. La vida canvia, l'entorn canvia. Hem de ser capaços de si hem seguit un objectiu i l'hem de canviar, ens hem d'adaptar, perquè d'això dependrà que tinguem futur al Macelles i que no continuo com un poble mort i molt bonic. A mi quan vaig al Facebook, perquè mirem al Facebook, bon dia des d'aquest racó tan bonic per a veure. Home, m'agradaria que aquest racó fos un lloc de feina, si us dic la veritat. És que no n'hi ha ni un. És que no hi ha cap racó del que van ensenyant que realment aporta cap moviment econòmic aquí al poble, ni feina. Doncs ens hem de donar compte, han passat uns anys molt dolents i ens toca passar uns anys molt dolents. Aprofitem les oportunitats, que n'hi ha poques. Aprofitem-les, han perdut el temps. L'han perdut. Han fet la llar de jubilats, ell ho ha de comentar. Un error monumental. Ens han gastat 4,5 milions d'euros per a aquestes places i mentre el construïen ha passat tota la crisi i no han concertat ni una plaça més. Ni una. I ara ens trobem al 2015, que des del 2009 les places concertades no es donen. La residència es va començar el 2007. Si s'hagués pujat un altre pis a la residència actual, s'haurien ampliat les places i les tindrien per la gent gran. Fa 12 anys que fan cua. 12 anys. I ens han gastat milionades. I no hem solucionat res. No és tan difícil. Ho hem de fer. A un moment o altre això ha de canviar. Serà aquesta vegada, serà la pròxima, però ha de reaccionar amb Macelles. Perquè si no, no té futur. Continuarem marxant la gent jove i cada dia anant a treballar fora. I la gent que té negocis no els obrirà i ni idees no els obrirà perquè no hi ha la infraestructura necessària per amb ells. No hi és. Bueno, no sé si em deixo alguna cosa. Més o menys. Jo he volgut lligar tot una part. Llavors jo sí que ara voldria donar pas a la Sara, que ens acompanya avui. Ella és diputada i, segons m'han dit, és una diputada molt activa. Llavors ella ens donaria unes paraules que tornarien a ser